condemnant l'actitud de l'alcaldessa. Jo crec que mentre s'està parlant de la ciutat de València i mentre ella, en unes circumstàncies normals, hauria de ser qui afrontara el debat, jo li he dit que si no s'atrevia, i a mi em sembla que el que no es pot fer en un debat d'aquest tipus és mentre s'està debatint sobre el tema, ella estiga jugant en el telèfon com si fos un adolescent. Crec que ja no té edat per jugar aquestes coses. A mi em sembla totalment indignant aquest comportament i, per suposat, la primera proposta que no m'ha donat temps a plantejar és canviar el reglament per a que tots els anys hi hagi un debat. Em sembla saludable i democràtic per a aquesta ciutat i també per a aquesta casa que hi hagi un debat. I el comportament de la senyora Barberà en particular i del Partit Popular en general ens indica i ens confirma el seu tarannà democràtic molt baix, terriblement baix. Ells voldrien manar sense que ningú els preguntés res, sense plantejar-se absolutament res, sense que ningú discuti res. És un indicador de que el nivell democràtic és baix i que s'ha de millorar urgentment i així no ho treballem.